Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Un hipopòtam que vola, serps que parlen i cargols al ventre d'un cadell de tigre. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em ve veure un gall que de tant cridar es queda fònic. D'altres, un cadell de tigre que li encanta menjar cargols. De vegades ve un gripau que li agrada fer surf pel riu. I si no, un hipopòtam que vol aprendre a volar. De tant en tant ve un cocodril que té unes dents que semblen diamants. I si no, un cranc tan presumit que no para d'emmirallar-se al mirall. I a vegades, quan és molt fosc, ve un paó de colorins que em fa companyia fins que em quedo adormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. El cranc presumit. Això va passar fa molt de temps, quan els animals del fons del mar van començar a viure a terra ferma. En aquella època ja hi havia gambes, musclos, estrelles de mar i també crancs. Tots vivien a la platja i de petits anaven a l'escola del vaixell enfonsat, fins que es feien grans. Després s'enamoraven, formaven una família, tenien cries i els portaven altre cop a l'escola del vaixell enfonsat. Els escamarlans anaven amb les gambes, els musclos amb les petxines, però el cranc es va quedar sol. S'havia enamorat d'ell mateix. Cada vespre anava a la platja a mirallar-se la seva cara rodona, les seves potes llargues i les seves boniques mans. Et tornaràs lleig de tant mirar-te al mirall, li deien les gavines, però ell no els hi feia cas. Fins que un vespre va mirar-se a l'aigua i va veure com la seva cara rodona s'aplanava i les seves potes llargues s'escurçaven i com les seves mans boniques es convertien en pinces. No! Les gavines tenien raó. M'he tornat lleig de tant mirar-me al mirall. No em penso en mirallar-me més, va pensar el cranc. Però cada cop que passava per la vora del mar no podia evitar contemplar-se l'aigua. Va intentar tapar-se els ulls, però s'entrebancava amb les pedres. Va procurar viure sempre al fons del mar, però trobava faltar el sol. Va provar d'anar a viure a la muntanya, però no podia estar sense l'aigua salada. Després de molt pensar, va decidir que caminaria d'esquena per no veure's mai més. Per culpa d'aquell cranc, ara tots els crancs són plans, camacurts, amb pinces i caminen d'esquena. Fi. I vet aquí un gall, vet aquí un tigre, que ja s'ha fos aquest llibre. I vet aquí un tigre, vet aquí un gall,
que la lluna ja fa un badall.